que ens va arribar ahir, va ser liquidat, va ser més real de l'expectativa. Però ara van a Francisca, ho faig tot, ho van fer tot el control. Encara que tinc una lluna... Bueno, aquí van de fer les tironades, fer Usur de la patrona. Avui comencen oficialment les festes, no vos ho perdeu. Les millors festes